El Parc Científic de Barcelona és un projecte de la Universitat de Barcelona, un projecte universitari per fer realitat la tercera missió de la universitat. La universitat té tres missions. La primera és la docència, la segona és la recerca, la investigació, i la tercera és transferir aquesta recerca al sector productiu. I aquest és l'instrument que té la Universitat de Barcelona i altres universitats de l'estat espanyol, són els parcs científics. El nostre model de negoci és un model molt senzill. Tenim recerca pública i privada, tenim una oferta tecnològica important i una àrea d'innovació. Advacer és una empresa de biotecnologia que tenim com a objectiu global millorar la qualitat dels medicaments que es fan en general. La nanomedicina és la nostra font d'innovació per desenvolupar fàrmacs. Nosaltres, fent un experiment amb una placa de plàstic, podem fer una resposta equivalent a fer un experiment en un animal, podem fer un fetge in vitro, que diem. De la mateixa manera que podem fer un budell in vitro, podem fer un fetge in vitro. I aquesta línia de recerca ens ha portat a tecnologia pròpia i patents. Tenim la millor oferta tecnològica en l'àrea de biomedicina que hi ha a Barcelona i a Catalunya. Tenim 25 plataformes tecnològiques entre plataformes i serveis científics tècnics. Horizon Genomics és una companyia biotecnològica, un spin-off que sorgeix de la Universitat de Barcelona i del CSIC fa ja 6 anys i que la seva funció és identificar marcadors moleculars que ens permeten diagnosticar malalties d'una forma precoç. Ha sigut una companyia que ha tingut un procés de creixement molt alt. Van començar dues persones i van tenir, i eren en aquells moments, un petit laboratori de 10 metres quadrats, i ara és una empresa doncs, de 40 persones que ocupa laboratoris de més de 400 metres quadrats. Histax va néixer com un spin-off de la Universitat Politècnica de Catalunya i del CSIC. El que busquem són molècules químiques que en un futur poden ser fàrmacs que s'enganxen d'una manera específica a unes proteïnes que són les dianes d'aquests futurs fàrmacs. Ens vam traslladar aquí al parc l'any 2003 i des de llavors han passat de ser doncs, els 4 o 5 persones de l'equip inicial a unes 20 que són mare. Els beneficis principals és estar a prop de la recerca puntera que es fa, estar a prop d'altres empreses i gaudir de les avantatges de l'oferta tecnològica que tenim. És un entorn bàsicament de coneixement i jo tinc el privilegi d'estar a la cafeteria i al costat meu hi ha una persona que pràcticament no és un Premi Nobel, però podria ser-ho, o com a mínim ha estudiat amb un Premi Nobel, i amb una xarra de cafè puc tenir grans idees. Des del punt de vista d'interacció científica és una interacció fèrtil, des del punt de vista d'imatge és una imatge positiva, des del punt de vista econòmic, sobretot, com deia, en els primers moments de la vida de la companyia, és una solució molt avantatjosa. Jo crec que Barcelona està posicionant com una de les capitals importants d'Europa i esperem que del món en recerca en biomedicina.